Bé, benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de Poble, tal? Avui anem explicant així el cas dels Pujols que han fet tantes perres, ahí a Catalunya, diu. Bé, bueno, això es veu que un dia estes Pujol, el de Roig, i està la seva dona, estaven en casa cavilant i vaig dir Pujol, xai, que no me faré presidentet, d'ahí de la Generalitat Catalana, o com es diga això, i diu, bé, la dona, país bé. Entonces va començar a ser presidentet, i la primera que li arriba el sou, el sueldo, que diríem així els valencians, del mes, pues se van quedar doncs pegant ullar a les perres i van dir, xai, en aquestes perres vols dir tu que podrem passar i tirar avant en la nostra vida? Són perres, però no te creus tu que són un grapat? A més, nosaltres pues som amb un to família, tots estos que ara fica així són els seus fills, els fills, la mare, el pare que va no sé què, els nets i tot això, i entonces estos van dir, Pujol i la dona van dir, pues no sé jo si podrien pegar, manotar i sobreviure en això. Així que se va quedar a casa la dona amb tots els fills i les quatre perres que hagueren pogut guanyar, i ell se'n va anar al despatx, Pujol, i diu, al segon mes d'estar allí, i estava cavilant allí i diu, a veure què se me pot ocorrir per fer més perres, perquè en tota la família que jo tinc ahí pues tindria que pensar algo per guanyar més perres. I diu, se li va ocorrir alguna cosa, diu, xai, que no cridaré a un empresari, d'estos que fan carreteres, per exemple, i va cridar a un. Entonces este un va vindre a parlar amb ell i diu, xai, com estàs? Pujol li diu, bé estem, així estem fent el que siga, no? Tirant avant. Mira, Pujol li diu, xai, mira, jo és que tinc que fer ahí una carretera, i estava jo pensant, i dic, xai, que no cridaré al meu amic que fa carreteres i li diré si pot fer ell ixa carretera. I este diu, xai, pues sí, tot el que siga feina, bo serà. Diu, però veuràs el que farem, diu Pujol, jo te donaré euro i 10 cèntims, per aquesta carretera jo t'ho dono, que això pagarà la Generalitat, o Espanya, o que siga. I tu dice euro i 10 cèntims, vais me dones 10 cèntims, que te pagues. I se les guardaré jo, aquestes perres, en un puesto d'estos que diuen ara de paraïsos fiscals, I diu, bueno, bé, si són 10 cèntims llevant, tampoc és gran cosa sempre i quan me dones a mi aquesta carretera, i diu, bé, te la dono a tu, va dir Pujol, i este ja se'n va anar, carretera en mà, la fa ell, i 10 cèntims que ja té Pujol guardats per aquesta família gran, aquesta família gran que té, se té que mantindre en bona cosa de perres. I així van passar els anys, va vindre després un altre empresari, la mateixa història, no? Li dona euro i 10 cèntims per fer un pont, per exemple, i este li dona 10 cèntims per aquest pont. I este se'n va content, també. Diu, pues mira, ja me'n vaig contentet, jo, perquè... Després ve un altre empresari i li fa fer, no sé, una iglesia major, i el mateix, 2 euros que val, per 2,20 li paga aquell de la Generalitat, així aquell se'n va content, tira mà i se'n va, i 20 cèntims baix de la ratxoleta que se guarda en un paraís fiscal. I al final, així 20 anys, clar, hi ha un muntó de perres que dius, així sí que es pot criar, que diríem, a una família numerosa, en totes aquestes perres, ja és una altra cosa. Ara bé, com eren tantes i tantes i tantes perres, han tingut que anar repartint-les en paraïsos fiscals, perquè clar, això són un munt de perres rodint, i ja no saben on ficar-les, hasta que al final n'hi ha fills seus que diuen, xai, que no pegaré mano taeta jo d'aixes perres que n'hi ha ahí i me compraré 4 autos d'un pare, i diu, bé, compra-te'ls, pues bé, 4 perres per un fill, i se compra
7 o 8 carros d'estos boniquets per anar tirant. I així tota la família va pegant manotada de perres que anaven per ahí guardant, saps? I al final pues, són una família que dius de bombore, saps? Perquè totes tenen el seu muntó de perres i al final pareix que siguin els més rics del cementeri, saps? Hasta que, clar, són tantes perres i tantes coses al final que això es descobrís. I al descobrir-se, pues tots estos deurien anar a la presó, a no ser que estigueren comprats i haguérem comprat els juez, els partits i a tota aquesta gent, perquè clar, quan tu eres una família que té tantes perres, pues pots comprar-ho tot, que diríem. Entonces per això no van a la presó, perquè tots tenen comprats a tots, i no val la pena que vagin a la presó perquè tots estan baix mà han recibit alguna perra. Bé, doncs aquesta és la història dels Pujol. Bueno, bé, per això tenen tantes perres. Dir que a nosaltres mos importa un pito al que te parla, li la bufa a la gamba, no soc de ningú partit ni m'interessa, ja m'agrada pegar-ho ja a aquestes coses, sinó que merda pa tots, pa estos, pels de l'altre partit i pa la mare que ho ha parit. Bé està.